amunt, riu avall, amb Habana Comèdia. I és que quan sona aquesta sintonia és inevitable no presentar els nostres dos xics de l'Havana Comèdia, més ben dit. Termi, Adrián, benvinguts. Hola, Bon dia. Anava a dir tres, ja em pensava que aniria Pablo per aquí, ¿no? Son tres en espíritu. Pablo acaba de contraer el antivirus. Pablo está así, no. No, pobret, no. Va en kayak. Porque estábamos hablando antes de esto que igual estamos todos ya confinados y no lo sabemos todavía porque esto se puede decir, ¿no? Sí, Esto sí. se va a emitir dentro de 2 semanas, o sea, no tenemos No, ni la idea setmana de que lo ve, la semana que ve. Sí, bueno, claro, això s'està emetent en dijous 14, vale? Però això s'ha gravat una setmana abans. Sí. Exacte. Sabem que el barco, el creuer que porta els malalts i els morts per antivirus està anant de Cabo Verde a Canàries en estos moments. En estos moments, sí. Hòstia, en estos moments que estem gravant, en estos moments que s'està emetent, doncs bueno, igual estem una altra vegada en videotrucades, distància de seguretat... Igual estamos con transistores en sótanos, ahora ya, y no lo sabemos. Bueno, supermercats buits... mascaretes... Esto va a envejecer muy mal, los que van a venir. Gent netejant les verdures en lejía, que és, bueno... Este feedback, ¿no?, que nos fa recordar... Sí, estas cosas. Los paquetes de Amazon que te traían, también sí. Todos pasados por lejía. Jo no vaig comprar res d'Amazon en 4 mesos. Jo no. Me costa comprar per internet, així que... Vale, pues comencem en lo important. ¿De qué hemos parlat avui, Adrián? Pues yo el otro día fui a ver la peli... El otro día, hace bueno, no sé ni cuándo ya. El otro día fue hace 2 años también. Fui a ver la peli de Michael Jackson, no sé si la habéis visto. Vale. ¿Habéis visto la peli de Michael No, Jackson? no. ¿La habéis visto? ¿Tú la has visto? No. Sí, no, tampoco. No soc molt fan dels biòpics estos d'artistes... ¿Pero por qué? A la primera me dius, després he recapitulat. Bueno, no soc molt fan, no soc molt fan perquè l'únic que he vist per la meva extrema fanositat, perquè és el meu ídol, que és Freddie Mercury, està molt ensucrat. Sí, pues canvien moltes coses de puesto y suposo que Michael Jackson no será menos. A eso es a lo que voy, que se ha comentado mucho de que la peli blanquea mucho a Michael Jackson, pero no tanto como el propio Michael Jackson blanqueó a Michael Jackson. Literal. O sea, el vitíligo en plan, yo ya inventé esto hace tiempo, la verdad. És probablement la primera persona que es va blanquejar-la, no? Probablemente sí. ¿O tú crees que se'l va deixar negre perquè total? Esto igual hay que preguntárselo a Macaulay Culkin, que lo sabe mejor que nosotros, pero... En realidad fui cuando era adolescente, hace un tiempo que ya no, pero cuando era hace tiempo, fui de los que se creían que en realidad él se había operado para hacerse blanco. Cuando en realidad lo único que ha acabado pasando es que ha acabado siendo el blanco de su médico. Como lo fue de su padre, por otra parte, en la peli sale, su padre le pegaba tanto que hasta un policía le habría parado los pies. O sea, ¿cuánto tienes que pegarle a un negro para que un policía deje de hacer lo que esté haciendo, quemar cruces o lo que sea, se quite el capirote y te diga, por favor, deje de pegarle a este negro? Siendo negro también. Claro, ¿acaso nos apropiamos nosotros de su cultura, no? El policía de repente... Bueno, son. Bueno, però pares... dins dels afrofamosos, pares que peguen als fills per a que triomfen. Bueno, les Williams també, les germanes Williams, mira, les tenistes. Eso he escuchado algo, pero no lo tengo muy, també sembla ser que... muy controlado. Vull dir que... Anava a dir Bill Cosby, però Bill Cosby crec que pegar no... Era més una altra cosa. Sí, Bill Cosby igual... Bueno, no vamos a entrar. Bill Cosby está muerto también, ¿no? Murió, sí, falleció, Bill Cosby era vell quan ja el fem per la tele. Sí, no, yo no me recuerdo de eso, no vaig a agarrar esta época, pero sí que agarré la época dorada de Bill Cosby. Bueno, en fin. La peli está guay, pero como tú dices, es bastante azucarada, ¿no? Lo pintan como muy bien y tal, y se dejan muchas cosas fuera. Y hay una escena en la peli que me gustó bastante, y es la escena en la que a Michael Jackson le traen un mono a casa. ¿Ah? Yo ni siquiera sabía que tenía un mono en la vida real, me enteré por la peli, y él explica que, bueno, que lo ha rescatado de un laboratorio en el que experimentaban con él, ¿no? ¿Sabes? Me gusta imaginarme a ese chimpancé contándoselo al resto de chimpancés, ¿no? En el laboratorio, y en plan, ¡buah, qué pasada! Voy a ser libre, Michael Jackson me ha adoptado... Y uno de ellos, guay, tío, me alegro por ti, pero sobre todo no te quedes solo en casa. Bueno, no quería hacer este chiste, perdón. No, porque no. Porque no. No lo ha hecho. Vale. No lo hizo, ¿no? No sé.
¿Qué pensáis sobre esto? ¿Vosotros de qué lado estáis de Michael Jackson? Jo me mantinc en un format ¿Lo neutre. hizo o no lo hizo? Eres neutra, ¿no? Vale. Soc neutre perquè és veritat que en tots estos papers d'Epstein a ell l'estan pintant com un salvador i que Sí, realment és que esto se está- la illa que ell va crear era per a salvar estos infants que anaven a l'altra illa. Uy, eso ya. Ah, No, hòstia, eso que, ja, ui, que, eso- que bona esta. Jo no... És que Michael Jackson no m'ha Clar. interessat mai en cap d'això. Llavors, no tinc una posició perquè m'és igual. Esto de la isla estaría muy guapo. Pues Això estaria- és el que estaria- s'està especulant i s'està estaria molt comentant xulo. i ell el que Para feia o salvar el a que los niños. estan venent que feia era que intervenia els avions que anaven cap a la illa d'Epstein Claro. i els portava a la seva illa Fe... per a evitar que... Michael Jackson feia un calvo i com estava tan blanc, enlluernava els avions que Aterrizaban ahí, que ¿no? aterraven allà A partir d'aquí, Neverland, Lo no? utilizaba como Neverland, Wonderland, Neverland. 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 Sí. Neverland. Clar, Qué jo a partir d'aquí pues, ja... no sé, me falta informació, em falta contrarrestar Ya, i pues és... sí, no. Clar, no ho sé. No así como en el caso No de sé. Epstein, que está toda la información y aún Claro. así no está pasando nada, ¿no? O sea, L'altre dia Però no sé, bueno. no sé on va ser, que diu... va fer molta gràcia. No me'n recordo qui ho va dir, perquè no sé si va ser a un monòleg o va ser algo de la tele. Diu Donald Trump està intentant que no surtin els papers d'Epstein perquè no se sàpiga que el mencionen tant perquè no l'invitaven. Així que realment no el volien allà i el mencionaven només per a dir que no anés. I per això no vol quedar malament. No vol quedar Podria com ser. que no és un pedòfil i no anava a la illa. Claro, pues por ahí no. Sí, pero está guay. Y bueno, como íbamos hablando, la peli no se mete realmente en ningún charco. Lo mejor de la peli, de hecho, son las actuaciones musicales de Jafar Jackson, que es el sobrino de Michael Jackson, Ah, que és es el que família. hace de Michael Jackson, es su sobrino. És que si sembla molt, jo pensava, Wow. hòstia, Sí, sí, tremendo sí. casting. Vale, O ostras. sea, las actuaciones musicales que hacen, o sea, realmente te hacen sentir que estás allí. A mí solo me faltó desmayarme para vivir la experiencia completa. Que por cierto, ¿se sabe algo de las chicas que se desmayaban en sus conciertos? Ah, Que no sé. Hay muchos vídeos por internet que te muestran cómo se desmayan y tal, pero luego no te muestran, o sea, te muestran cómo se desmayan y las sacan, pero luego no te muestran Cómo las devuelven. cómo las vuelven a entrar. No les deixaven ni a tornar O sea, a entrar, per yo si de me cas. imagino a esa chica abriendo los ojos desorientada, en plan, ¿por qué estoy en una isla rodeada de hombres de mediana edad comiendo bebés? ¿Ese no era Stephen Hawking, de repente? O sea, me habría gustado mucho ver a Michael Jackson haciendo un moonwalk con Stephen Hawking, en plan compitiendo a ver quién se desliza mejor por el suelo. Hay dos teorías de la conspiración Vale. que son a la vez bastante contradictorias. Una que asegura que lo mataron y otra que fingió su muerte y que sigue vivo. Bueno, però és que en esta llista pots posar 14 persones. Hombre, sí, a mí me molaría, Jesús sinceramente... Gil. Jesús Gil. Jesús Gil. Rita Barberà... Epstein. No, yo creo que están todos. ¿Te imaginas que están todos en su isla? En plan, de repente. Hay otra isla que es donde van ellos cuando se fingen su muerte. Para salvarse de... Al Madre final hi mía. ha més illes de les que mos pensem, lo que passa que estan ocupades per fill de puta. Esas que salen en Google Maps, que dices, ¿esto qué es? Esto si no tiene nombre, Allò que pues... diuen l'infern pues són les illes estes, no? Sí, igual el Triángulo de las Bermudas Mira. que es donde desaparecen, igual sí, van por ahí. A mí me molaría que siguiera vivo Michael Jackson y que dentro de unos años un anciano random de alguna residencia apareciera por la tele en plan, sí, estoy seguro de que es él. Soy incapaz de recordar a mi nieta, pero jamás olvidaría esos pasos. Además, no para de balbucear si una tal Annie se encuentra bien y de gritar ¡au! Cada vez que le cortan las uñas. De repente entra Isabel Díaz Ayuso a la residencia y ahí ya se acaba. Ja. Saps que és Final Michael de Michael Jackson? Jackson y de todos los viejos, por otra parte. Saps que és Michael Jackson? Perquè quan passa a buscar les pastilles passa d'esquena. Pasa hacia atrás. Passa cap atrás. O se inclina así hacia adelante para beberse la sopa, ¿no? Así. Y se cae la cabeza dentro. Bueno, un desastre total. Hòstia. Ojalá siga vivo por... No sé por qué, pero porque tampoco lo escuchaba mucho ya últimamente, pero... Debo decir que yo empecé a escuchar a Michael Jackson cuando yo era blanco. O sea, yo pensaba que Michael Jackson era blanco cuando lo conocí, cuando lo empecé a escuchar de adolescente. Y luego me di cuenta de que era negro y pues bueno, pues todo bien. Ah, no, jo el primer record que tinc de Michael Jackson és el videoclip de Thriller. Hòstia, jo... A mi em feia temor. Sí, De clar, Thriller. a mi també, Sí. però recordo... Sí, sí, home, sí, jo sí. tinc el record de gent sortint de les bosses de basura. Perquè es trenquen les bosses aquelles i surten allí dins i tal, i les cares i no sé què, i sí, em feia temor, sí. A mi em feia temor. Però El primer és recuerdo el primer que record tengo- que tinc de Michael Sí, Jackson. Es el videoclip de Black or White, que es una canción súper apropiada para él. Sí, ¿no? sí, sí, Black totalment. or White, en plan...
Sí, no, pero es así, bueno, me gustó mucho y a partir de ahí me hice fan y ya está, no tengo nada más. Quería decir eso, que la peli muy guay, que vayáis a verla si podéis y ya está. Jo és que en el tema dels biòpics me passa una cosa, no sóc tan fan Ja, jo tampoc, però... de tots com per a veure'ls tots. Llavors no m'interessen. No he vist Rocketman, que és la de Elton John, no he vist la de Bruce Springsteen, Uf, me voy. no he vist la de Dylan, Salgo, me levanto y me voy. no he vist la de Dylan. A més, la de Bruce Springsteen te la venen com, no, és una cosa super profunda de com va fer ¿Lo un es? disc. Sí, però és tan concreta de com va fer este Sí. disco que no sé què, és que no m'interessa, perquè si fos almenys en general de Bruce Springsteen potser encara... Porque es de un disco que yo ni siquiera he escuchado y mira que soy y aún así fui a verla. Esta Clar, la interpreta, jo vaig- bueno, Jeremy Allen, que está muy Sí, guay. el Jeremy Allen, sí. Jo vaig veure la de Bohemian Rhapsody perquè soc molt fan de Queen No l'he vist. i ja està. La vaig veure en anglès perquè la volia veure en versió original i després la vaig veure en castellà per veure a casa, en la meva dona, vale. i ja està. I després ja està, però perquè és Freddie Mercury, mira, pues, les cançons i tal, però ell no canta, sí que performa bastant bé, el que fa... El càsting està molt guapo. O sigui, el que canta no és Rami Malek, no és o Rami sigui, Malek, és la veu de... és la veu de Freddie Mercury, sí. Hòstia, a Bruce Springsteen no passa això, canta l'actor. Sí? Sí, canta Però sí, i crec que a Rocketman també. Crec que també és el Taron Egerton que canta les cançons d'Elton, o almenys algunes. No sé A Michael Jackson són los dos, vaig dir l'altre dia. O sigui, fiquen la pista de Michael Jackson i damunt canta el seu... Ja, el i seu després, nebot. i després El seu baixen la veu de la pista del nebot i canten Michael nebot. Jackson. Realment, sí. Així també canto jo bé. Claro, yo estaba en el cine pensando, lo está haciendo igual. Y es que a lo mejor era igual. Luego, igual era su M'ha propia agradat voz. molt. No, gravem les dos, Gravem les dos i després... Le quita el sonido. Baixa la veu. Se parecen mucho, pero solo en el aspecto. Molt bé. Pues bueno... Vaya troleada. Ay, en Que fin. cante el mono, si puede ser. Efectivament. Pues bueno, jo vinc a parlar de... Gràcies, Adrián. Jo vinc a portar una d'aquelles seccions que m'enfada una mica. Uy. Ui. Vale? Però, sí, perquè sense resums, vull dir, el titular és vinc a parlar de la gent que està en contra del canvi automàtic dels cotxes. Gent que està en contra, o sigui, no que gent que digui no ho he provat, tal, no sé què, no tinc opinió, mira, no ho sé, no, gent que està radicalment en contra. Aneu en contra del progrés. Luditas. Aneu en contra del progrés, o sigui, sou mormons, pràcticament. Home! Sí, perquè, mira, un cotxe... A més que anem cap al cotxe híbrid i elèctric. Se us acaba lo de canviar marxes. Perquè el cotxe automàtic, o sigui, l'híbrid i elèctric, ve per defecte automàtic. Per què? Perquè és més eficient. Perquè no revoluciones el cotxe, no gastes més combustible del que toca, el cotxe no emet més... No força, per tant, tot és més equilibrat i és més ecològic per al planeta i és més fàcil. Un cotxe automàtic te permet, així ràpidament, el que he dit, és menys contaminant, és menys cansat de conduir. Per què? Perquè has de fer menys moviments de braç dret i menys moviments de cames, només has d'accelerar o frenar, punto, no has de fer res més, i és, me'n vaig cap avant, estic aparcant cap atrás, estic parat, ja està, no necessites res més. 3 y no todo el rato, es decir, poses una o poses l'altra, ja està. A la gente de izquierda nos pasa lo de descansar el brazo. Això és menys cansat. Pots controlar molt més l'entorn, perquè si jo d'un semàforo a l'altre tinc que canviar 4 vegades de marxa, no puc estar potser tan... Si se m'enganxa una mica la marxa, o si se'm revoluciona, puc mirar... Tens menys distraccions al volant i pots estar més pendent, a part de l'entorn de la carretera. És a dir, te pots dedicar a conduir. Perquè conduir és anar d'un puesto a l'altre i complir unes normes. No és fer brum, brum, brum i canviar de marxa. Eso es trasladarse. Això... Conducir es saber cambiar de marcha. ¿Sabes? No. No, perquè a més és que vos diré, no vos agrada el cotxe automàtic? No. Llevem les coses automàtiques de la vida. Ui. Quan tinguéssiu una casa, quan visquéssiu a un pis, pugeu escales. No aneu en ascensor. Per què? Pujar en ascensor no és pujar. A mi me da miedo. Bueno, doncs veus, és una altra cosa. Suposo que si aneu a l'aeroport, vos pategeu tot l'aeroport, perquè agafar una cinta transportadora d'aquelles que van tot soles per anar més ràpid, suposo que tampoc les deveu agafar. No? No sé, jo suposo també que deveu tindre una cuina de carbó i la llet, per exemple, o l'aigua, la calenteu allí, no utilitzeu el microones per a res. Cuineu al moment,
sempre, llenya, o sigui, no teniu res automàtic. No poseu un microones per calentar un gotellet mentre aneu a cagar, per exemple. S'està enfadando. Persianes de casa. Segurament molta gent li fa peresa pujar les persianes i té un botonet i la persiana fa i baixa sola. No, jo tampoc no ho tinc, però hi ha molta gent que ho té i hi ha cases directament noves que ja les fan així. Suposo que la porta de l'almacén l'obriu aixecant una barra de ferro, obriu la porta, entreu el cotxe i després la tanqueu passant la barra de ferro perquè no teniu un mando perquè la porta s'obri automàtica. Suposo que tampoc ningú té una Alexa a casa i li diu, Alexa, posa'm la llum, Alexa, apaga'm les llums, perquè no m'he aixecat, no sigui que m'hernie d'anar a apagar la llum quan me'n vaig a dormir. Vale? O sigui, però, si tens un cotxe en canvi automàtic, això no és conduir. Perdona, no és veritat. O sigui, gent que està fent la llista de la compra en ChatGPT, que ni mira la nevera per veure què cada compra, m'està dient a mi que portar un cotxe automàtic no és conduir. Que per conduir s'han de canviar marxes. O sigui, esteu entregant totes les vostres dades a la IA, turbocapitalista i feixista, a canvi d'un sticker, com si fos un personatge de Toy Story, però m'esteu dient que per conduir tinc que canviar marxes. A part que el canvi de marxes se fa malbé. O sigui, jo estic portant ara moltes vegades el cotxe de ma mare, que té 20 anys, i el cotxe com a tal funciona, però la marxa atrás entra una de cada 5 vegades que ho intento. I no és perquè no ho sàpiga fer, és perquè no entra. En el cotxe també, ¿no? En el cotxe també. Exacte. La gent. No, és veritat, és que m'ho han dit un munt de vegades. I m'ho han dit en sèrio. Un cotxe automàtic no és conduir. Dic, home, perdona, jo crec que conduir són moltes altres coses que no canviar les marxes. Jo ara te diria que, per exemple, a mi el que em fa com a més respecte és perdre el control del cotxe. És que el tens en tot moment, el control del cotxe, perquè tu acceleres o frenes i tens un volant. És que no canvia res més. Jo no estic parlant del cotxe autònom. Yo no parlo del coche que va sol, el coche el portes tú. A todo esto decir que Termi suele ir en moto, así que no sé qué está diciendo. Pero el coche... Es veritat. Una moto que no lleva ni marchas, ¿sabes? Es veritat. ¿Es automática? Ay, por favor. Es automática, acelero y paro. La moto sí, la moto Tècnicament és automàtica, sí. no te marxes. Claro. No, però el cotxe que tenim a casa és híbrid, lo tenim des de fa quasi 10 anys, i és quasi 10, 8 i pico. I és automàtic, i realment te'n dones compte de lo fàcil que és conduir quan vas en automàtic quan tornes a agafar un cotxe de marxes. Te'n dones compte perquè quan vas a aparcar només has d'agafar la palanqueta, tac, tac, 2 posicions cap a baix a la R, i ja fas la maniobra. No has de tornar des de la primera, que està a l'altra punta, tornar al mig, tornar cap atrás, o apretar un botonet que està baix de la palanca per tirar cap avant. Que si no l'apretes bé, tornes a posar la primera i li arrees cop al Seat Ibiza de davant. És que... Però i amb l'automàtic, si vols anar cap endavant... Has de tornar a posar la P. Pues és el mateix. No, perquè és una línia recta en punts de posició, clac, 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 cap avant. No és este dibuix que és quasi com els dibuixos estos satànics que fan en terra per a invocar els dibuixos dels canvis de marxes. Això és el que vaig. O sigui, la gent que està en contra del canvi automàtic són els terraplanistes de la conducció. Sabeu que la realitat és la que és, però vos agarreu a l'altre. O sigui, esteu al nivell dels que posen l'intermitent esquerre per entrar a la rotonda. O sigui, per entrar a la rotonda no has de posar l'intermitent, no tens opció. L'intermitent és per a marcar una opció. Quan entres a la rotonda no es posa l'intermitent, es posa el sortir. ¿Vale? Això dona per a un altre tema, ¿eh? Sí, los intermitents va para un altre... Sí, a mí a veces me gusta señalar a la izquierda e irme a la derecha. Sí, algo como el Partido Socialista a veces. Sí. ¿No? Molt bé. Això ho fèiem nosaltres a vegades quan tornem de jugar a futbol, la patxangueta amb els amics, era arribar a un cruce, posar a la dreta i anar-me a l'esquerra. Quan se podia, claro, no anar-te'n en direcció que no es pogués. Ahora ya no se puede hacer nada, ¿no? O parar-te, o si anaves lo primer, parar-te al semàfor en verd i quan se ficava àmbar sortir tu i deixar l'altre detrás. No. Això també ho havíem fet. Per a veure que arribava l'últim, era per veure que arribava l'últim. Coses il·legals. Pues bueno, això, he vingut a enfadar-me una mica, però com totes aquestes coses, i jo vos ho recomano, si teniu raó en algo, enfadeu-vos. Nois, sona la sintonia, sí. Acabem al final del programa. Moltíssimes gràcies. Anava a dir un divendres més. Dijous avui. Dijous. Potser estic enfadat perquè no és divendres. Podria ser. Demasiado tiempo encerrados en casa ya, ¿eh? A ver si sale Pedro Sánchez. Vinga, va. Adéu. I si no ens confinen, mos tornem a trobar. Adéu. Adéu.